Bon dia a totes i a tots, especialment als regidors i regidores electes, en aquesta sessió extraordinària de Constitució del Ple o de la Corporació Municipal de Pedreguer. El procediment de Constitució de l'Ajuntament, de conformitat amb el que disposa l'article 195 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, implica la realització de següents tràmits. En primer lloc, es constitueix la mesa d'edat formada per regidors o regidores electes de major i menor edat presents en l'acte, en aquest cas el regidor electe Bernat Tomàs Noguera, que actua com a president, i la regidora electa Noelia García López, que actua com a vocal, i el secretari Matías Manuel Gómez Martínez. El segon tràmit és l'acreditació de regidors i les regidores electes davant de la mesa d'edat. El tercer és el jurament o promesa del càrrec de regidor o de regidora i declaració expressa de la Constitució de la Corporació, si concorre la majoria absoluta de regidors i regidores electes. I el quart i últim tràmit és l'elecció d'alcalde o alcaldessa. Per tant, en primer lloc, queda constituïda la mesa d'edat amb els companys, amb els regidors que ha nomenat, i pren la paraula el president Bernat Tomàs. Bon dia a totes i a tots. Abans de produir l'assistència dels 13 regidors i regidores de dret i de fet integren el ple municipal, dels quals s'han comprovat les credencials i existint quòrum suficient, es declara oberta la sessió per a constituir la Constitució de l'Ajuntament de Pedreguer. Faig constar que s'han presentat les credencials de proclamació com a regidor o regidora i també s'han formulat les declaracions d'activitats i d'events de tots els membres de la nova corporació, tal com exigeix la legislació vigent. A més, es presumeix que cap regidor o regidora està afectat per alguna de les causes d'incompatibilitat previstes per la Llei Orgànica del Règim Electoral General en els seus articles 177 i 178 o una altra legislació concordant. En cas contrari, hauríem de manifestar-ho en aquest moment. Seguidament, no havent cap regidor o regidora afectat per causa de compatibilitat, procedirem a la crida d'un en un als regidors i regidores electes per a formular el preceptiu jurament o promesa. Sergi Ferrús Peris, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Pedreguer amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Per imperatiu legal, ho promet. Noelia Miralles Gilabert, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Pedreguer amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Per imperatiu legal, sí, promet. Ferran Lloret Morell, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Pedreguer amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Per imperatiu legal, promet. José Vicente Cabrera Puigcerver, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Pedreguer amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, per imperatiu legal, ho promet. Juan Gallà Díaz, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Pedreguer en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, ho jure. Mercedes Juárez Domingo, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Pedreguer en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, ho jure. Maria Nieves Alberola Ortega, jura o promet
per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Pedreguer amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, ho jure. Teresa Maria Fornés Costa, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Pedreguer amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, ho jure. Celia Mas Pujol, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Pedreguer amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, per imperatiu legal ho promet. Andrea Cabrera Fornés, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Pedreguer amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, ho promet. Marian Costa Costa, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Pedreguer amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, ho promet. Noelia García López, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Pedreguer amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Per imperatiu legal, sí, promet. Bernat Tomàs Noguera, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Pedreguer amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Per imperatiu legal, promet. Finalitzant l'acte d'acatament i, per tant, havent pres possessió com a regidors i regidores, la totalitat dels 13 membres de la corporació queda constituïda l'Ajuntament de Pedreguer. Tot seguit es procedirà a l'elecció d'alcalde o alcaldessa. Bé, vaig exposar la legislació d'acord amb allò establert a l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General. En l'elecció d'alcalde o alcaldessa es seguirà el següent procediment. Poden ser candidats o candidates tots els regidors o regidores que encapçalen les seues corresponents llistes. Si algun d'aquests candidats o candidates obtinguera la majoria absoluta de vots de regidors i de les regidores que han pres possessió com a tal, es proclamarà electe o electa. En cas que cap dels candidats o candidates obtinga aquesta majoria, es proclamarà alcalde o alcaldessa el regidor o la regidora que capçale la llista que ha obtingut major nombre de vots populars en el corresponent municipi. I, en cas d'empat, en el nombre de vots es resoldrà per sorteig. Per tant, poden ser candidats al càrrec d'alcalde o alcaldessa de l'Ajuntament de Pedreguer el senyor Sergi Ferrús Peris per la candidatura de Compromís per Pedreguer amb 1.620 vots, el senyor Juan Gallà Díaz per la candidatura del Partit Popular amb 997 vots i la senyora Celia Mas Pujol per la candidatura del Partit Socialista amb 878 vots. Entenc que accepteu els tres candidats participar en la votació per a l'elecció d'alcalde o alcaldessa, veritat? Val. Bueno, a la vista... a la vista del procediment explicat pel secretari de la corporació, anem a procedir a cridar als regidors i regidores perquè introduïsquen en la urna el seu vot.
I jo vull comentar una cosa. M'han dit que el xic de la càmera que és més... queda millor davant de càmera que passeu per darrere i voteu per darrere que no per davant. Val? Si esteu conformes, ho fem d'aquesta manera. Anem allà. Sergi Ferrús Peris. Noelia Miralles Gilabert. Ferran Lloret Morell. José Vicente Cabrera Puigcerver. Juan Gallà Díaz. Mercedes Juárez Domingo. María Nieves Alberola Ortega. Teresa María Fornés Costa. Celia Mas Pujol. Andrea Cabrera Fornés. Marian Costa Costa. Noelia García López. I jo mateix, Bernat Tomàs Noguera. Val. Ara procedirem a obrir la urna i anirem llegint els vots que s'han emès. Sergi Ferrús Peris. Juan Gallà Díaz. Sergi Ferrús Peris. Vot en blanc. Un altre vot en blanc. Sergi Ferrús Peris. Un altre vot en blanc. Juan Gallà Díaz. Juan Gallà Díaz. Juan Gallà Díaz. Sergi Ferrús Peris. Sergi Ferrús Peris. I Sergi Ferrús Peris. Comente com que cap candidat ha obtingut la majoria absoluta. Aleshores, Bernat, sí. A la vista del resultat de la votació,
i no havent obtingut la majoria absoluta cap dels candidats, s'haurà de proclamar alcalde el candidat de la llista més votada, que en aquest cas és... Xavi Ferrús Pep, del grup municipal Compromís. Sergi Ferrús, accepta vostè el càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Pedreguer per el qual ha estat elegit pel plenari de la corporació? Sí, accepte. Accepta el càrrec, li pregue que realitzi el jurament o promesa del càrrec d'alcalde. Sergi Ferrús, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Pedreguer amb la lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Per imperatiu legal, ho promet. Pot vostè ocupar la presidència del plenari? Bon dia a totes i a tots. Ara el que procedeix, com és habitual, és el lliurament de l'escut d'honor de la vila de Pedreguer a aquelles regidores i aquells regidors que no el tenen d'acord amb l'article 1, apartat B del reglament. Si el senyor secretari vol cridar a regidors i regidores per a fer el lliurament de l'escut. Val. En primer lloc, Noelia García López. En segon lloc, Bernat Tomàs Noguera. Crec que la tela és massa dura. En tercer lloc, Mercedes Juárez Domingo. La següent, Maria Nieves Alberola Ortega. I ara com s'ensenya? Terra vella.
Molt bé. La següent, Cèlia Mas Puigol. I per últim, Andrea Cabrera Fornés. Molt bé, ara com marca el protocol donarem la paraula al cap de llista i a la cap de llista dels diferents grups polítics municipals. En primer lloc, a la senyora Cèlia Mas Puigol, del Partit Socialista. Bon dia a totes i tots. En primer lloc, donar l'enhorabona a l'alcalde de Pedreguer, Sergi Ferrús. Moltes gràcies al veïnat de Pedreguer per haver fet possible que tres dones socialistes estiguin avui a l'Ajuntament de Pedreguer. En un ajuntament democràtic és tan important l'equip de govern com l'oposició. Les tres regidores del PSPB, Andrea, Marian i jo, anem a treballar d'una manera empàtica i pròxima per al poble de Pedreguer, sempre de la mà del diàleg i la convivència, que han de tornar sí o sí a aquest Ajuntament. Diàleg i convivència van a ser molt importants en la propera legislatura que ens té avui, ja que en aquest Ajuntament s'ha acabat la majoria absoluta. Avui, les regidores del PSPB de Pedreguer hem fet un vot des de la coherència i la responsabilitat política. Per fer política, és imprescindible la capacitat de negociació. Tinguent aquesta, no és necessària la pressió personal cap a ninguna persona que complís el seu dret a participar activament de la política municipal. No hem posat cap impediment a la llista més votada. Qui ho dubtava? Per què? Ahir va ser el primer dia que farem declaracions públiques. Per què s'ha parlat per boca nostra? Totes i tots els que estem ací sabem que en el poble de Pedreguer l'única alcaldia que s'ha pactat amb el PP ho va fer el Bloc, és a dir, Compromís. Dit això, girem pàgina i torne a remarcar. Farem una oposició constructiva, diàleg i convivència, sempre pensant en el poble de Pedreguer. Tenim 4 anys molt durs a nivell autonòmic, amb l'extrema dreta governant. En juliol tindrem eleccions generals, hem d'anar a votar i hem de pensar molt bé el nostre vot. Un agraïment de tot cor a la família socialista de Pedreguer i, especialment, al regidor i regidores de l'última legislatura, Guillermo Salvador, Rosa Bellà i Marian Costa, pel seu treball i per recolzar-me en totes les decisions que he pres. Per finalitzar, 3 paraules claus per a mi que moltes ja conegueu. 1. Feminisme, que està per damunt de qualsevol partit polític. 2. Socialisme. I 3. República. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara és el torn del senyor Juan Gaya Díaz, del Partit Popular. Sí, bona vesprada a totes i tots. Permeteu-me començar la meva intervenció parlant-li als nostres votants. Vull donar les gràcies a totes i tots les persones que van votar el 28 de maig
i en especial les 997 persones que van confiar en la nostra llista, la llista del Partit Popular de Pedreguer. Estem molt contents dels resultats obtinguts, 382 vots més que l'any 2019, és a dir, dos regidors més per defendre les vostres necessitats i opinions. Som el partit local que més ha crescut, anem per el bon camí i confiem en seguir treballant i creixent per Pedreguer. Avui Compromís, un dia després de les eleccions, va fer una nota de premsa faltant el respecte a les 997 persones que han confiat en nosaltres, el Partit Popular de Pedreguer. Vostès, en una nota de premsa, van cridar "derechita cobarde" i "derechona que da miedo" a les 997 persones que es van votar. Escolten bé, quasi 1.000 ciutadans i ciutadanes que no són ni "derechita cobarde" ni la "derechona", tal com vostès es vau qualificar en la seva nota de premsa el dia 28 de maig. 1.000 persones, és a dir, una de cada tres persones que van anar a exercir el seu dret a vot, van rebre de les seues boques un desqualificatiu que com a cap de llista del PP no ho puc permetir. Una falta de respecte que li demana rectifiqueu, perquè de segur que seus ciutadans i ciutadans de Pedreguer no volen ni mereixen un alcalde que es dirigisca d'aquesta manera als seus ciutadans. Necessitem un alcalde per a tots i totes, no sols per als que li donen suport. A vegades, la política ens deixa un mal sabor de boca, i avui és un dia d'eixos. El Partit Popular, en una reunió comarcal, va acordar abans de les eleccions que cada grup polític era lliure per pactar amb qualsevol força política, sempre tenint en compte el major benefici per al municipi. Així doncs, el Grup Popular de Pedreguer tenim com a màxim prioritat representar els nostres votants en el consistori, és a dir, formar part del govern del municipi per poder treballar per a Pedreguer. Un dia després de les votacions van iniciar les negociacions per aconseguir un canvi, amb la ferma intenció de participar i col·laborar colze a colze amb persones sense importar-nos el grup polític que representen, persones que vulguin sumar. Així van iniciar les negociacions l'endemà de les eleccions, per tal que els nostres votants tingueren veu i vot a Pedreguer. En primer lloc, van establir negociacions en el Partit Socialista, arribant a oferir-los 4 anys d'alcaldia sense cap condició. Aquesta oferta estava motivada per la necessitat d'un canvi a Pedreguer, perquè 11 anys d'un mateix partit són suficients, i és o era el moment de canviar. Malauradament, les ideologies socialistes de Pedreguer van per davant de les necessitats del nostre municipi. No va ser la seva resposta rotunda. Amb el Partit Popular, no. La nostra resposta seguia sent la mateixa, no al Partit Popular, però tal vegada podríeu dir un sí a les persones que conformem la llista. Podríeu fer un pas endavant i considerar la idea de que podem treballar junts, tot i les sigles que ens puguen acompanyar. La política en les localitats ha d'anar més enllà d'unes sigles. Per contrari, hauria d'estar basada en compartir idees, punts de vista i sumar junts. Així doncs, el Partit Socialista no va acceptar formar govern junt amb el Partit Popular, però tampoc ells sols. Tenien l'alcaldia a la seva mà i la rebutjaven. Seguidament van rebre la crida del grup Compromís. En la primera reunió, en els dels seus integrants ho van deixar molt clar. No és una opció pactar amb el PP. Nosaltres seguíem i seguirem en la mateixa. Som un grup de pedreguers i pedregueros, disposats a treballar i a portar amb l'única intenció de fer política local, és a dir, treballar junts pel bé del nostre municipi. Aquest raonament sembla resultar molt gran amb dues agrupacions polítiques, tot i sols ells els que fan gala de progressistes i tolerants. Heu prioritzat sempre, des de les primeres reunions fins avui, ideologies polítiques partidistes que res tenen a veure en la política d'un poble, on els colors haurien de quedar en un segon plànol i les agrupacions i els pactes haurien d'anar de la mà de persones, idees, punts de vista que puguen aportar i engrandir un poble. A la vegada, es posaven a cobert amb comentaris com "ja veurem què passa amb el centre de salut", que apareixen en l'article que abans he comentat. Nosaltres no ho crec, o és que ja està preparant-se per si no es fa el centre de salut. Si no es construeix, serà culpa del PP, segur. I si finalment ho aconseguim serà perquè en 10 anys han fet una maqueta i s'ha tingut que acabar gràcies a vostès. Tot i això, vull donar-los les gràcies per haver-nos reunit amb el nostre grup, però ens haguera agradat que en aquesta reunió s'haguera considerat la millor opció per a Pedreguer i que no sols servira per deixar-nos clar que no pactaríeu amb el PP. Sabíeu i sabeu la importància que en aquesta legislatura el Partit Popular pot tindre.
Tenim governant a Conselleria i Diputació el Grup Popular i això us ha resultat suficient per incloure'ns en les negociacions i mirar pel bé del nostre municipi. El Partit Popular de Pedreguer, com ja he dit abans, no vol fer política comarcal ni autonòmica. Volem fer política local, volem millorar i treballar per Pedreguer, junts amb tot aquell que es vulgui sumar. A Compromís, els desitgem molta sort en aquesta legislatura. Li demanem no descarregui responsabilitats en el PP de tot allò que no pugui complir durant els vinents 4 anys. Li recordo que vostès, amb aquesta legislatura, farà 15 anys que està dins l'equip de govern municipal i darrers 8 anys també ha estat en conselleria. No intentem delegar responsabilitats al mateix de sempre, de tot allò que hauria estar fet fa molts anys i el seu partit no ho ha aconseguit. El Partit Socialista ha dit-los que la nostra ferma intenció era recolzar-vos en tot allò que sigui necessari, perquè a nosaltres no ens importen els colors ni les sigles, ens importa, per sota de tot, el nostre municipi. Vostès, la força menys votada de Pedreguer, heu demanat 2 anys d'alcaldia i 4 regidories durant tota la legislatura, proposta que Compromís no us ha acceptat. Pel contrari, a nosaltres ens heu rebutjat la possibilitat de governar 4 anys. Com a conseqüència, els heu deixat tornar a governar 4 anys. L'enhorabona. Pedreguer seguirà amb les mateixes necessitats de millora que fins ara. Arribat este moment, pareix evident que aconseguir l'alcaldia no era un dels vostres objectius. En l'oportunitat de canviar Pedreguer, a les vostres mans, pareix que no s'heu presentat per guanyar les eleccions i crear un nou consistori. És a dir, una alternativa als darrers 11 anys. Ara, sols ens queda donar l'enhorabona al grup de Compromís i al senyor Sergi Ferrús. Heu sigut la força més votada i, per tant, seguireu amb 4 anys més de govern. No és el que creguem que Pedreguer necessita. Seguim pensant que haguérem pogut treballar junts, les dues forces polítiques més votades. Tot i això, seguim donant-vos la mà al nostre treball i al nostre esforç en tot allò que considerem siga beneficiós per al nostre municipi. Seguirem recolzant propostes que aporten i sumen a Pedreguer. Ens abstindrem quan no veguem amb claretat les vostres idees i votarem en contra sempre que seguiu jugant al vostre monopoli particular. Els nostres votants us estem immensament agraïts per la vostra confiança. Seguirem aportant i esperant l'oportunitat de que algun grup polític tingui en compte l'opinió de tots els votants del poble i que consideren les llistes, és a dir, la política local i no les sigles i les ideologies partidistes. Durant els vinents 4 anys treballarem al costat de Conselleria i Diputació per fer de Pedreguer un poble millor, per aconseguir que d'ací 4 anys molta més gent veja la necessitat d'un canvi. Anem a treballar en solitari amb el nostre partit a València i Alacant, ja que a Pedreguer ens han tancat totes les portes. A Compromís i Partit Socialista, dir-los que després de les portes que ens heu tancat, nosaltres obrirem finestres, mitjançant les quals seguirem treballant de valent per poder, algun dia, crear un consistori al marge d'ideologies partidistes i poc democràtiques. A nosaltres, els 4 consellers del PP i jo, Juan Gallà, com a cap de llista del Partit Popular, sols en queda agrair infinitament a tots els votants de Pedreguer per manifestar-se i en especial a tots aquells que vau confiar en que podrien sumar a Pedreguer. No es deixen sumar junts en Compromís ni Partit Socialista, però podeu estar segurs que seguirem treballant, votant a favor i en contra, sempre considerant les vostres necessitats i lluitant per engrandir Pedreguer, el nostre poble. L'enhorabona, Sergi Ferrús, l'enhorabona, Compromís. Moltes gràcies a Cèlia i a Juan per les seues paraules, per la seva intervenció. Bon dia a totes i a tots de nou. Abans que res, vull aprofitar este acte per donar les gràcies a les persones que han confiat en nosaltres i en el nostre programa, agrair a tots i a totes els que han col·laborat en Compromís durant la campanya i especialment a Fermí Gilabert, a Toni Costa, a Joan Miquel Vidal, a Irma Puigcerver, Àngela Barber, Blai Cerver, Alexandra Carrió, Vicky Simó, Noelia Miralles, Ferran Lloret, Héctor Mulet, Pepe Cabrera i Nicolás Vives, per la seva tasca com a regidors i regidores durant els 16 anys en què he tingut l'honor de treballar per Pedreguer des del consistori, tant en l'oposició com en el govern. I sobretot a la meva família per totes aquestes hores que he deixat de dedicar-li pels maldecaps que he portat a casa. Estem molt agraïts, com dic, a les 1.620 persones que amb els seus vots ens han tornat a convertir en la primera força municipal.
No ens oblidem, però, de la resta de ciutadans i ciutadanes del nostre poble que acudiren el passat 28 de maig a les urnes per donar suport a les altres forces polítiques. Forces polítiques que, com ja vas dir fa 4 anys, hauríem de fer un pensament per no haver sabut engrescar a les 1.862 persones que van preferir quedar-se a casa i que, si foren un partit, s'hagueren convertit en el guanyador de la contesa amb 5 regidors, amb 5 cadires buides, un més dels que tindria Compromís, quedant-se 2 per cadascun dels altres 2 grups. Com he dit, sentim una gran satisfacció i un agraïment per veure reconeguda i premiada pel poble la tasca feta aquests 4 anys. Pot ser els més difícils en molt de temps per haver de bregar contra una pandèmia mundial i una greu crisi econòmica provocada per una guerra europea, una tasca feta per un grup de persones que amb l'única ajuda de la seva empenta, de la seva il·lusió i capacitat de treball, i com no, de la professionalitat del grup humà que conforma la plantilla municipal, acabem la legislatura deixant un poble millor. De veritat, que només això, mantenir la confiança de les més de 1.600 persones de Pedreguer amb més del 45% dels vots, és un premi que no poden substituir ni una alcaldia ni 40. Satisfet, però així mateix orgullós, de l'equip que s'ha deixat la pell pel seu poble i que ha conformat una llista difícilment superable i que ha fet una excel·lent feina de campanya també. Aquell 2019 encaràvem un govern amb 7 persones en majoria absoluta històrica en Pedreguer, una majoria absoluta que hem procurat que fora activa i sense actituds prepotents ni avassalladores, sinó dialogant i de treball constant pel benestar de la nostra ciutadania. He de dir que ha estat un esforç colossal i molt lloable haver de treballar amb crisis monumentals sense cap ajuda per part de cap dels grups de l'oposició. Vicky, Noelia, Blai, Ferran, Héctor, Pepe, Alexandre i Nicolás, el meu més sentit reconeixement per a vosaltres. Heu deixat ben clar el vostre interès i preocupació pel nostre poble i per tot el que importa, que és Pedreguer. Satisfet, orgullós i alhora abrumat per la gran responsabilitat adquirida de nou, amb mitja confiança dipositada per quasi la meitat d'electors i electores, amb l'únic objectiu de no decebre, cosa que intentarem fer com hem fet fins ara, amb dedicació, amb implicació, amb persistència, amb treball i amb compromís. Un altre resultat històric, però que de ben poc servirà si no ens fem mereixedors i mereixedores a partir d'avui mateix. Per això, podeu tenir per segur que treballarem de valent, com hem fet durant els darrers anys, per estar a l'alçada de la vostra confiança. Els resultats també ens indiquen que Pedreguer segueix posant la seva confiança en les forces progressistes. Són 9 de 13. Per això hem oferit a l'altra força progressista, com ja vam fer en passades contestes electorals, la possibilitat d'ajudar de manera activa les persones assumint tasques municipals, oferint-los l'oportunitat de treballar pel seu poble amb delegacions com Igualtat, Sanitat, Benestar Social, Urbanisme, Comerç i Indústria. 2 llocs a la Junta de Govern, la primera tinença d'alcaldia i diverses dedicacions, entre altres coses. Oferta que, òbviament, segueix en peu, sense deixar de banda l'altre grup municipal, al qual volem fer part activa de les tasques municipals, activant comissions de treball relatives als projectes encetats o amb participació més activa en els pressupostos i tot el que faci referència a la vida municipal, així com entrar, com el Partit Socialista, a la Junta de Govern, si així ho consideren. Avui, 4 anys després, tinc el plaer i el gust de comprovar que moltes de les coses que en aquesta mateixa sala i en iguals circumstàncies vaig anunciar, les hem acomplertes, des de desenvolupar el segon pla d'igualtat o el pla de prevenció d'incendis fins a finalitzar les infraestructures que estaven en marxa, a pesar de crisis i guerres, com la nova llar de jubilats, la remodelació de l'espai cultural, el nou retén de policia o les obres a les escoles amb el pla edificant, passant per l'aprovació en mesa general de negociació i en ple d'una reforma de la RPT amb la creació de nous llocs de treball. I una dada històrica ben important i que ens encoratja a treballar molt més per la igualtat, perquè deu ser la corporació, així com fa 4 anys era la que menys dones n'hi havia, és de la corporació amb més dones de tota la història democràtica de Pedreguer, 8, com poden observar, de 13 actes. Pedreguer ha decidit, en definitiva, després de 44 anys, dipositar quasi la meitat dels seus vots al mateix partit per tercera vegada consecutiva. I esperem treballar de valent perquè no hagi d'empenedir-se. Perquè enguany no corren els mateixos béns a l'administració autonòmica.
i haurem d'estar molt, però que molt a l'aguait, perquè com ens recordava fa uns mesos Irene Ballester, citant a Carmen Miquel, haurem d'estar atents i atentes perquè construir costa molt i destruir costa molt poc. I si al nostre país n'hi ha moltes coses que no hem de permetre destruir per la força retrògrada que ara ha entrat a les Corts, des dels tímids avanços en la nostra llengua fins a la lluita activa contra la violència de gènere o les ajudes a totes les persones que ho necessiten, al nostre municipi hem de fer que, entre altres coses, no queden en l'oblit projectes com la nova residència de persones majors, la de persones amb diversitat funcional, la rehabilitació de la musical, les obres als centres escolars o el centre de salut. Vull aprofitar, ja quasi acabant, perquè avui, casualment, vull recordar, dedicar, i el meu equip de govern vol dedicar, tindrà moltes persones i moltes amistats aquí, dedicar este dia d'avui. Jo en especial vull fer esment d'una persona que fa 10 anys que va morir, Antoni Lluís Carrió i Artigues. I com ell va dir en més d'una ocasió, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble, que és l'únic que ens importa. Esperem la col·laboració de tothom i desitgem que la legislatura que avui comencem puga veure fets realitat, tots els somnis i tota la il·lusió que hem posat i que posarem. Moltes gràcies, seguiu feliços i ens vegem. Doncs moltes gràcies, és un goig veure ple aquesta sala. Sabeu que tots els mesos n'hi ha un ple i també s'agraeix el vostre caliu humà. Moltes gràcies i fins després. Moltes gràcies.